Doncs jo sóc la Núria, sóc actriu. Em vaig formar a l'Institut del Teatre fa uns quants anys, en formació de teatre de gest. I llavors la vida m'ha anat portant per altres llocs i he anat fent més coses últimament, per exemple, de cinema, televisió. I ara aquest any, l'últim any, volia tornar a retomar, tornar a agafar tot el que era l'expressió corporal, el teatre visual, tot el que era treball de cos. Yo soy Ricardo, soy técnico de audiovisuales. Yo realmente empecé a trabajar y he ido estudiando, trabajando. Y nada, he estado pues, haciendo un poco de todo, de música, teatro y últimamente pues estoy un poco con el vídeo y nada, que estoy con Núria en este embolic, ¿no? En aquest embolic. Aquest projecte va sorgir d'això, de les meves ganes de tornar a treballar dalt de l'escenari fent treball de cos. Aquest any em vaig dedicar a fer cursos, vaig fer amb una noia que es diu Minako Seki, amb l'Andrés Corchero, per després d'haver deixat el cos tornar a viure'l. I volia fer un projecte així, parlant amb una amiga, em va dir... perquè clar, em faltava l'espai, o sigui, pots fer-ho però falta l'espai. Em va donar a conèixer a vosaltres, que de fet ja us coneixia, però no s'havia ocorregut. I vaig dir, doncs mira, presentaré un projecte. Vaig presentar el projecte i a la vegada vam dir, home, feia ja uns quants anys, 2, 3 anys, que ja volíem fer un projecte amb videomapping, amb coses de mapping, i llavors vam dir, doncs enganxem-ho, enganxem tot el meu treball corporal amb totes les seves ganes que tenia de fer treball de mapping. Bueno, básicamente en un principio queríamos enredar más con el mapping, pero al final la idea que tuve era de iluminar. Entonces en realidad lo que he hecho ha sido iluminar. Sí que hay proyecciones de vídeo y eso, pero la finalidad, hay algunas que son escenografía, pero la gran mayoría son... Pero necesitas el mapping. Iluminación, sí, claro. Claro, lo hemos hecho todo con un proyector, toda la iluminación, ¿no? Realmente, o sea, todo lo que le hemos trabajado ha sido con esta sala. O sea, si realmente mañana nos sale un bolo de este espectáculo en otro lado, tendremos que volver a rehacer todo porque está todo adaptado para aquí. No tendríamos que volverlo a hacer todo. Hay una no, base ja grande. Sí. Però és el que volíem, ja que teníem una sala i començàvem de zero, era com un projecte molt... que no hi havia res. El vam partir en 4 fases, el treball, perquè teníem 4 setmanes. Aleshores, la primera fase era d'improvisar a partir d'unes músiques, que jo... perquè també és músic, ho has dit? Que ets músic? No. També és músic. I li vaig demanar un tipus de música que jo volia treballar i a partir d'aquestes músiques vam començar a fer improvisacions. Llavors, aquesta era la primera setmana d'improvisació i creació i ell, no? Tu feies exactament el mateix, també anar improvisant, a partir del dia improvisar, ell com jugava amb la sala, si hi ha la caldera, si hi ha la porta, si hi ha les escales, anàvem jugant tot això. Després la següent setmana ja anava veient quin treball sortia d'aquestes improvisacions i quines idees ens podien sortir i seguir improvisant una mica, però ja una mica enfilats. La tercera setmana, el tercer tros, diguéssim, del projecte, de la investigació, era ja començar a lligar i a trobar com un fil conductor abstracte, perquè també una base que partíem era de l'abstracció, que fos un treball molt abstracte. I ja l'última setmana, que és la que vivim, era ja anar tot això que havíem lligat, anar assajant, anar fent assajos finals, passes i fer la presentació de la investigació que hem fet. Perquè una cosa del projecte que jo vaig escriure era que volíem que Sina fos com una mare paridora, o sigui, realment empapar-nos d'aquesta essència d'aquest lloc i llavors per això tots els elements han sigut importants. I una cosa que tu vas dir, que ens va agradar, era que el que realment ens molaria seguir és tenir aquesta base i seguir, però poder anar a llocs dient això, llocs màgics com aquest, perquè no deixa de ser una sala molt màgica,
on hi hagin elements que són màgics i tornar a partir de la base a fer una adaptació a la màgia que ens dona aquell espai. No? Quan estàs a la ciutat també pots tenir aquest espai i tot, no? Però quan estàs immers en que has d'anar treballant, fent coses, fent pam, no tens ni el temps ni l'espai per poder crear, fer una creació a partir del cos i del que el cos et dona, no? I l'espai, o sigui, la creació aquesta màgica, no? El que et passa el dia a dia, almenys a mi, és que crees d'aquí, saps? I de fet ens va passar, o sigui, jo no podia estar, era com, no vull començar ja, però clar, no tens l'espai, no tens el lloc i vas creant d'aquí, i vaig anar creant textos. Ai, doncs mira aquest text i tal, podem fer, vaig fer una dramatúrgia i tot, no? Que era per ser, i tal, però era com, no, estic matant la meva essència que volia treballar, que era la creació que sembla impossible, però existeix, a partir del res, que floreix tot. El que sí que veníem una miqueta eren les músiques, no? Això sí que... Sí, eso es lo que más habíamos mirado. El que tu havies anat mirant, a partir del que jo et vaig dir, mira, voldria un tipus de música així, i aquí sí que tu venies... Fins i tot vam començar la residència el dilluns, doncs el diumenge, no? Com que la casa que estem té una entrada molt ampla, no podíamos más, ¿no? Y pusimos proyector, música, venga, vamos a empezar. Sí. I allà vam començar amb les músiques. A ver qué hacemos, sí. I ara està en un estat, jo crec que... Bueno, que han anat sorgint moltes coses, hi ha bastantes imatges, hi ha bastant concepte, hi ha bastanta expressió... Clar, ara tenim 20 minuts, són 20 minuts els quals podríem seguir-los treballant i desenvolupar més i anar com perfilant, no? Perfilar més i apurant i també allargar, podríem... Sí. Ara és com una petita peça. Sí, pero está cerrada. Sí, o sea, al final íbamos a hacer un experimento y tal y hemos cerrado o sea, está acabada. Podría ser una pieza, ¿no? Nos gustaría igual hacerla más larga, pero es una pieza, ¿no? O sea, que se podría quedar así también. Evidentemente es la base de una pieza. O sea, tenemos algo con lo que trabajar, ¿no? O sea, no estaría acabada, però... Conceptualment, si el que tu dius, o dramatúrgicament, o dir-li com vulguis, perquè era una de les fases, o sigui, la tercera fase del projecte era fer aquest treball a partir del que hagi just sorgit, trobar un principi, un mig, uns tempos, un tal i un final, o sigui, això estava dintre la investigació. Ja durés 22 minuts, 20, 10, 5 o el que durés, però que hi hagués aquest arrodoniment que té tota peça artística. El tema és, el que realment també volíem treballar era una cosa molt abstracta, perquè a mi sempre m'han dit que sóc abstracta i mai he entès què vol dir aquesta paraula. És com, què quiere decir eso? És com una cosa que sempre t'ha quedat allà tota la vida, no? I després tirem-nos a l'abstracte, a veure què passa. Però a la vegada per mi és impossible, perquè si em diuen aquest quadre és abstracte, normalment no són les peces artístiques que m'agraden. Aleshores, està plena el que jo volia, era a partir d'abstracte, tot que estigués, que comuniqués emoció, sentiment, bellesa, conceptes, però el que sí que volia era que cadascú s'emporti el que vulgui. O sigui, potser aquí està la cosa abstracta, no ho sé. A día de hoy tampoco sabemos exactamente lo que ha salido. O sea, sí que lo sabemos, pero como la pieza, verla tranquilamente, pasa una semana y la vemos y decimos, mira, ¿no? Oh, mira. Oh, Dios.